Hola, molt bona tarda a tothom. Última furgó de la setmana. Jo ja estic de cap de setmana i estic de fira, perquè hem vingut aquí a l'Expo Reus, aquesta superfira multisectorial, molta presència de l'automoció, i estem aquí per donar-vos una miqueta tots els detalls de què podeu fer i què podeu trobar aquí. Per explicar-ho, m'acompanya el regidor de promoció econòmica de l'Ajuntament de Reus, així que també és el delegat, el conseller delegat de Redesa. Molt bona tarda, Josep Bages. Com va? Bona tarda, doncs molt bé, perquè estem de fira i la fira sempre és una festa, és gairebé un festival per la gent de Reus a nivell comercial, també a nivell social, perquè és un lloc de trobada, de referència, i per tant estem molt contents de viure aquests dies de fira. No? Aquesta fira que va començar ahir dijous s'allargarà fins diumenge. No sé quines són les primeres sensacions. Molt bones, perquè a més el temps acompanya. Demà, que és dissabte, patim una mica pel tema climatològic, però em sembla que ens respectarà i, per tant, ja ho tenim tot a punt perquè aquesta fira sigui un èxit, no? Comentem que és una fira multisectorial, som aquí, estem com en un recinte ple de motocicletes, allà també tenim un recinte exterior amb un munt de cotxes i a dins està més aquesta part multisectorial amb doncs, empreses de tots els sectors, no? Com diu el nom. Sí, de fet, l'Expo Reus s'ha consolidat com la gran fira de l'automoció del sud de Catalunya, això és evident, és una referència, pensa que tenim 44 marques, no havia passat mai, és una xifra rècord representades en aquesta edició, al marge de les marques també del sector de la moto, però ens agrada dir precisament que és molt més que la gran fira de l'automoció. És una fira multisectorial que, per tant, aquí podem trobar absolutament de tot per tots els públics. És una fira familiar, és una fira especialitzada, és una fira sectorial, tenint en compte, per exemple, que aquest matí hem tingut també una jornada dedicada al món de la logística. Per tant, hem buscat que hi hagi un programa molt dens, molt intens, que pugui donar resposta a totes les necessitats de la gent que ens visita, no? Comenta que enguany és la vegada que més marques d'automoció hi ha, 44. No sé quin valor té o quina importància té que després de 52 edicions, que poques no són, encara es vagin batent rècords i això continuï creixent. Sí, perquè la fira ha tendit a especialitzar-se, que està molt bé. El concepte multisectorial no el volem perdre, al revés, algú podria tenir la temptació de dir, escolta'm, fem només la fira de l'automoció. No, si una raó de ser té aquesta fira, i per això té tanta capacitat d'atracció, és precisament el concepte multisectorial. Però sí que s'ha fet molt bé les coses a nivell d'automoció, de suport, d'acompanyament del sector de l'automoció, que s'hi ha trobat molt còmode, i al final ha vist que aquesta és una plataforma molt interessant doncs, per incrementar vendes, i ens ho deia un dels expositors, diu, és el gran aparador de l'automoció del sud de Catalunya. Doncs aquest aparador l'hem de conservar, hem de fer que llueixi i que la gent se'l miri, no? I tant, clar, el que deia, no?, és un aparador per tot el sud de Catalunya, per tant és una cosa que va molt més enllà del que és la ciutat de Reus. Però alhora tots els reusencs i totes les reusenques és una cosa que potser senten seva, perquè clar, tants anys creixent al costat d'aquesta fira. Sí, és una cita ineludible en el calendari de la ciutat, això per descomptat. És a dir, un mes d'octubre sense Expo Reus, no, això no seria Reus, no? I per tant la gent ho té molt interioritzat, hi ha molta gent que ve aquí sense cap pretensió de comprar res, perquè al final el que venen és a passejar, a veure la fira, aquestes instal·lacions. Jo sempre reivindico el concepte públic de la fira, més enllà que és un partenariat públic-privat, és a dir, que nosaltres donem molta importància a la col·laboració amb els privats, els que exposen també la col·laboració amb la Cambra de Comerç, però això és del poble, això ho ha pagat la gent amb els seus impostos, i per tant també és casa seva, no? I és molt important que s'ho facin seu, que els hi agradi venir a veure Expo Reus, que és la seva fira, i a més enguany hem recuperat també l'hàbit de que vinguin molt les escoles, no? El calendari ha fet que tinguem dos dies laborables, dijous i divendres, i això ens ha permès que vinguin moltes escoles, que d'aquesta manera la canalleta també ja interioritzen des de ben petits el valor d'una fira, el valor del comerç, el valor de la relació, perquè les fires, més enllà de l'activitat comercial, el que faciliten, i ahir ens ho deia molt clarament el Pau Relat, el president de Fira de Barcelona, que va inaugurar el certamen, és la relació social, el tracte, i això genera confiança, no? I per això és tan bonic, perquè al final aquí a Reus ho tenim molt interioritzat, el comerç, el que és la relació comercial, evidentment afavoreix el tracte humà, no? Quin és el tipus d'activitats que han vingut a fer les escoles aquí o les activitats que poden venir també les famílies a fer durant aquest cap de setmana? Nosaltres, com molt bé sabeu, tenim en aquest ecosistema, l'ecosistema de Redesa, una altíssima representació d'empreses vinculades al sector tecnològic. De fet, l'Ajuntament de Reus és qui impulsa en el seu moment el clúster TIC, el clúster tecnològic, que ara ja té una envergadura important, on a més allò que dèiem abans, no? La part privada ja ha assumit un cert lideratge, i això ens ha permès programar conjuntament amb el clúster TIC
Infantàstic, del qual en tenim la vicepresidència, una sèrie d'activitats molt adreçades a aquest públic més infantil. Per tant, també treballem una altra línia, una altra vertical que darrere se la té molt interioritzada, que és el tema d'intentar generar vocacions al voltant del sector tecnològic, perquè, com abans et deia, tenim moltes empreses, aquestes empreses requereixen de talent, que evidentment ja l'anem a buscar a la universitat, però escolta'm, si podem tenir pedrera que de ben petitets tenen aquest interès, doncs això també ho hem de treballar, no? I tant, i també, no? Parlàvem abans de tot aquest tema de que la fira, en comptes d'estancar-se, tot i que porti moltíssims anys funcionant, continua creixent. No sé per vostè quina seria la fita de creixement que voldria assolir. No sé si té algun objectiu en ment. L'important és conservar-la amb la magnitud que té ara, amb aquesta musculatura. Jo estic molt tranquil, ara ja parlo des del punt de vista personal, perquè darrere el que té és un capital humà, un equip de primera divisió. No? És a dir, al final, quan veiem tot això, quan parlem d'aquests concessionaris que fan una aposta per aquestes instal·lacions, més enllà de dir, escolta'm, això és un punt estratègic, és un punt comercial potent, però hi ha un acompanyament impecable per part de la gent de darrere. Aquí la gent se sent com a casa, no? I això és una cosa que l'hem de mantenir, hem de transmetre també coneixement dins del mateix equip de RDS per poder tenir aquesta força a l'hora de captar l'expositor. I el propòsit potser que jo marcaria en la meva gestió és precisament incrementar aquesta activitat paral·lela. No? Jo enguany hem tingut un bon exemple amb aquesta jornada de logística que hem celebrat al matí, que hem cobert no només les expectatives, sinó que les hem superat amb moltíssima assistència, amb molt d'interès i amb ganes de repetir l'any que ve. Per tant, jo crec que el que hem d'intentar, que ja ho estem fent, però consolidar tot aquest programa paral·lel d'activitats d'alt nivell i vinculades a sectors estratègics del territori. No? I tant, doncs ja ho sabeu, teniu aquesta tarda de divendres, teniu dissabte, teniu diumenge per venir aquí, passejar-vos amb la família, amb els amics, amb qui vulgueu, sols també, i veure, podeu comprar alguna cosa o no, però és un pla alternatiu diferent, no?, per fer també durant el cap de setmana. No, i a més, entrada gratuïta, molt important, i a més, doncs, tenim tota la zona del hub de nutrició, on fem demostracions, show cookings, és a dir, que hi ha un programa molt variat i al final també podem acabar sopant en aquesta àrea que tenim aquí al costat. Per tant, podem tenir un matí, una tarda molt completa si venim a l'Expo Reus, no? Doncs ja sabeu, fins diumenge, aquesta 52a edició de l'Expo Reus, per moltes més. N'hem parlat amb el regidor de promoció econòmica de l'Ajuntament, també conseller delegat de RDS. Espero que vagin molt bé aquests dos dies que queden de fira i per molts més anys. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i felicitats per la feina que feu. Ràdio Ciutat de Tarragona és un exemple per moltes coses. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. I amb vosaltres, bon cap de setmana i ens veurem ja dilluns a la propera Furgó. Adeu.